Per a mi és un privilegi estar aquí i compartir conversa i idees amb persones que normalment no tinc l'oportunitat de compartir des del meu camp, que és l'arqueologia. Intentaré fer la presentació en català. Bueno, porto molts anys aquí, però encara el meu català no és del tot perfecte, però vinga, a veure com surt. Soc la Patricia Martín, treballo a l'IPES i avui us vull parlar d'un projecte que estic començant a desenvolupar ara sobre la implementació i l'evolució de les pràctiques ramaderes al nord-est i a la zona nord de la península ibèrica, concretament de l'estudi de la ramaderia d'ovelles i cabres, a partir de les restes faunístiques trobades en coves Cleda. Aquest projecte realment té el seu inici quan vaig fer la meva tesis doctoral sobre les restes de la cueva del Mirador, que es troba a Atapuerca. I he de dir que encara que faig jo sola aquesta presentació, la firmo jo sola, realment aquí hi ha una feina molt gran d'un munt de companys que m'han ajudat a dissenyar aquest projecte i arribar a dissenyar aquest projecte que ara començo, com us comentava. Centro el meu estudi en les restes faunístiques recuperades en coves Cleda. Ja ha parlat la Janet una mica aquest matí, perquè són uns registres molt interessants, en primer lloc per estudiar la ramaderia, en primer lloc perquè per pròpia definició són coves que van ser utilitzades per l'estabulació del ramat, perquè són coves que gràcies a les seves seqüències, que són molt característiques, com veieu aquí a la imatge, són relativament fàcils d'identificar al registre fòssil gràcies a aquesta alternància de capes de fems cremats i sense cremar i que van ser generades per la crema periòdica dels fems. Se tracta, a més a més, d'un tipus de cova que trobem per tot el Mediterrani, des del Neolític antic fins a l'edat del bronze, encara que també tenim evidències a l'edat del ferro. Aquest tipus de jaciment té també molt potencial per l'estudi de la ramaderia, gràcies a que tant les restes vegetals com animals tenen una molt bona conservació, no només estructural, podríem dir, encara que són restes que són fruit d'activitats domèstiques i per tant estan molt fracturades, però es conserven prou bé, fins i tot a nivell estructural i a nivell químic, gràcies a que aquest tipus de dipòsits tenen un pH molt bàsic que permeteix una molt bona conservació de les proteïnes i per tant donen moltes possibilitats per fer analítiques bioquímiques. A més, i aquí entraria una mica la temàtica d'aquestes jornades, són molt bones fites per senyalitzar camins ramaders a la prehistòria. Aquí, en aquest mapa, podeu veure una recopilació de coves Cleda prehistòriques a Catalunya i, com veieu, totes es troben al voltant de camins ramaders. El meu projecte comença amb l'estudi de 6 coves Cleda que van ser ocupades amb ocupacions entre el Neolític antic i el bronze mitjà. M'agradaria ampliar-les en un futur. Es tracta de coves, com veieu, de la zona del prelitoral, de la zona del prepirineu i després amb influència de la Vall de l'Ebre. I es tracta de coves que tenen molt diferents característiques, tant pel que fa al seu entorn com a les seves mides, cosa que després és important per entendre la utilització per part dels pastors. El meu estudi, com us diria, se centra en l'estudi de la gestió dels ramats a nivell de composició dels ramats, espècie i edat, estratègies de reproducció, estratègies de sacrifici i estratègies d'alimentació del ramat, aquest últim especialment vinculat a la pràctica de possibles moviments estacionals dels ramats. Tot aquest estudi està plantejat per aplicar una metodologia que podríem dir arqueològica més clàssica, amb una incorporació de l'anàlisi isotòpica, que, com es deia, gràcies a la bona conservació de les restes ja tenim algun resultat preliminar prou bo. I, a més, el que volem
és envoltar i donar cos a tota la interpretació de les dates que obtinguem mitjançant un estudi etnoarqueològic del qual us parlaré, faré 5 cèntims després. Fins ara, que és el que sabem sobre l'inici de la ramaderia a la península ibèrica i aquesta zona del nord-est. Tenim ja molta informació, especialment de les ovelles, perquè són els animals més abundants entre ovelles i cabres. Normalment són més ovelles que cabres als ramats prehistòrics, i a més perquè els estudis isotòpics estan centrant sobretot en aquesta espècie. Ja tenim constància de que s'està produint la desestacionalització de l'època de parts al Neolític. Això es documenta en diferents jaciments, entre ells nosaltres mateixos ho hem documentat al Mirador. I una cosa molt important, l'ús de farratge, també l'hem documentat gràcies als anàlisis isotòpics. I tenim ja també les primeres evidències de moviments estacionals verticals als Trocs, a la cova dels companys que treballen a la cova dels Trocs, que es troba al Pirineu, a uns 2.000 metres d'altitud, aproximadament. A més, sabem que l'ús de les coves Cleda sí que és veritat que normalment s'ha plantejat que estarien utilitzades com llocs d'ocupació estacionals dins d'una xarxa més àmplia dels camins ramaders, des de la vall fins a la muntanya. Això sí que és veritat, estem veient que sí, com us deia, que algunes d'elles serveixen com a atur a aquests moviments i són ocupacions estacionals, però també estem veient que tenim coves Cleda que són ocupades d'una forma més estable i més duradera. En qualsevol cas, està molt clar que aquestes coves tenen un gran potencial, com us deia, per poder reconstruir, fer una reconstrucció dels diferents punts d'atura que van tenir els ramats a la prehistòria en els seus desplaçaments. A més, també tenim constància de que moltes d'aquestes coves, almenys les que es troben en una alçada mitjana, podríem dir, entre els 500 i 1.000 metres, moltes d'elles eren utilitzades com paridores, com lloc per parir les ovelles i les cabres. En qualsevol cas, i com resum, tenim que ara ja des de l'inici del Neolític, entorn a la segona meitat del 5è mil·lenni, tenim ja un panorama molt complex pel que fa a la pràctica de la ramaderia. La segona part del projecte que vull implementar tindria una projecció social, i aquí ja faig crida a la col·laboració a qualsevol que estigui interessat. M'agradaria molt fer, el meu objectiu és fer un estudi etnoarqueològic que doni una base interpretativa per les dates amb les quals treballem, i m'agradaria fer una xarxa en la qual tant pastors i pastores participin directament al projecte i a la interpretació científica de les dades, però també de donar-los una mica d'eco i de rellevància, en aquest cas, als centres educatius. Volem implementar un projecte educatiu i de difusió, de divulgació als centres educatius dintre d'un programa d'IPES a les escoles que ja està sent posat en marxa per part de l'IPES. La idea seria que portar, si es pogués, als centres a pastors i pastores, o almenys fer-los arribar de forma figurada als centres treballant la prehistòria. Per últim, només esmentar molt ràpid, i així anem de temps, un altre projecte que no està, diguéssim, una mica lligat al que us acabo de presentar, que és un projecte, en aquest cas experimental, que estem portant a terme amb els companys de l'IPES, liderat per el Josep Maria Vergés, que consisteix en reproduir les condicions de formació d'aquestes coves Cleda, de crema dels fems. Ho estem fent en un corral actual, a prop de Montblanc i Rojals, en la zona
del paratge natural de Poblet i les muntanyes de Prada, que si algú després té algun dubte o volem que parlem. Per suposat, és un projecte amb el qual comptem amb l'inestimable ajuda del pastor que ocupa aquest corral. I res més, he intentat ser aplicada.